Molt bona nit. Una nova imatge per a la plaça Coronació és el que busca l'Ajuntament d'Ontinyent amb una actuació que renova el mobiliari urbà i repinta el paviment. En aquest espai de 4.000 metres quadrats és on té lloc el mercat de dilluns i tot tipus d'activitats culturals a l'aire lliure. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Ontinyent inicia la renovació de la imatge de la plaça de la Coronació amb nou mobiliari urbà i el repintat del paviment asfàltic. El Festival Ontijazz portarà a Ontinyent a la portuguesa Sofía Ribeiro i a plena 79 Salsa Orquesta. Detenen en Novelé i Benicú i els membres de la banda que atracaren el banc de la Llosa de Ranes. El ple de Gandia aprova per unanimitat la delegació de competències de tres actuacions educatives del Pla Edificant per valor de més de 23 milions d'euros. La Diputació destina una subvenció directa de 300.000 euros per a la restauració del campanar de la Col·legiata de Gandia. Toni Gaspar s'acomiada com president d'una diputació més moderna i útil que promou la igualtat i la dignitat. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, 48 nous bancs i cadires i l'aplicació de pintura d'alta resistència donaran una nova imatge a la plaça Coronació d'Ontinyent, un espai de 2.000 metres quadrats, una imatge més fresca per a aquesta plaça i per a tot el barri del Llombo. L'Ajuntament d'Ontinyent ha iniciat les obres de renovació de la imatge de la plaça de la Coronació amb la dotació de nou mobiliari urbà i el repintat del paviment asfàltic, una actuació que es desenvoluparà aquest mes de juliol i que no afectarà el trànsit rodat al voltant de la safata central de la plaça, un espai de 4.000 metres quadrats on té lloc el mercat de dilluns i on es duen a terme també activitats culturals a l'aire lliure. El que anem a fer també és canviar un poc en el que és la línia de colors, dotar-la un poquet d'uns colors doncs, més alegres, més visibles, més als temps que estem ara, així com canviar-li tot el mobiliari de bancs i això, i reposar tots aquells que estaven malbé i donar-li també una uniformitat en tota la línia. Pel que fa al mobiliari, es col·locaran 40 unitats de banc model Citizen Eco i 8 cadires del mateix model que ja està fabricat a partir de plàstic reciclat i reciclable amb reforços metàl·lics. El mobiliari serà instal·lat per la brigada d'obres i el repintat, realitzat amb pintura acrílica d'alta resistència, serà dut a terme per part d'una empresa especialitzada local. El que volem des de l'Ajuntament d'Ontinyent és això, és que el barri se'n acomode, que torni a les seues places, que veja les places remodelades, i que sobretot pues, això, que puguen gaudir no, dels seus espais, de viure al carrer i més en aquest horatge ara que tenim que és magnífic i que ho possibilita i això i és tornar-li aquesta imatge no, que volem que tinga el barri de Llombo. L'actuació té un cost global del voltant de 35.000 euros i tot i que el termini d'execució contempla un màxim de 2 mesos per als treballs a realitzar, es preveu que si no hi ha precipitacions l'actuació puga finalitzar en menys de la meitat de temps, al voltant de 3 setmanes. Ontinyent es prepara per acollir un dels esdeveniments culturals amb més renom de la ciutat. Ontijazz enguany es podran gaudir en directe i gratuïtament de 2 concerts, el de Sofía Ribeiro i el de Plena Salsa 79 Orquestra. El Festival Ontijazz arribarà aquest mes de juliol a la seva edició número 15 amb 2 destacats concerts a l'aire lliure en plena plaça de la Concepció, amb la cantant portuguesa Sofía Ribeiro i el seu trio i amb la plena 79 Salsa Orquestra. El festival, que tindrà lloc els dijous 20 i 27 de juliol, és una iniciativa organitzada per l'Acadèmia de Música Ad Libitum amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Ontinyent i diverses entitats que els últims anys s'organitza en homenatge a un dels seus impulsors, Lluís Martínez, i que s'inclou també a la programació Cultura de Barri. El regidor Àlex Borrell posava en valor un festival ja referent a la programació cultural del mes de juliol a Ontinyent. Una altra de les activitats que en Ontinyent és un clàssic a l'estiu
i estem molt contents de presentar la 15a edició de l'Ontijazz. I per això volem donar les gràcies a Lluís, a tot l'equip del Libitum, per poder facilitar i poder fer els contactes pertinents per a poder tindre a grups de l'entitat que anem a tindre els dos dijous. Així que convidar a la gent a que vinga, a que puga gaudir del sopar també amb la col·laboració dels hostalers. Així, el proper dijous 20 de juliol a les 10:30 de la nit actuarà Sofia Ribeiro Trio, un conjunt que navega entre les harmonies del jazz, els ritmes de Brasil i les sonoritats de Portugal en una proposta plena de sensibilitat i virtuosisme. Vull destacar de Sofia que bueno, és portuguesa i és una de les referents a nivell europeu. És una cantant que va estar acompanyada per Bartolomeo Berengi, un guitarrista, és el professor del Liceu de Barcelona, i Martí Costa a la percussió. La segona actuació serà el 27 de juliol al mateix lloc i hora, plaça de la Concepció, 10:30 de la nit, en aquesta ocasió en plena 79 Salsa Orquestra. Una orquestra de salsa que està formada per músics de reconegut prestigi nacional i internacional, però vull destacar-vos als promotors d'esta formació que van néixer en el 2016, i ells són Carlitos Martín, molt conegut, músic valencià, molta gent el coneix per ha sigut el trombonista d'Alejandro Sanz, entre molts altres artistes, i també tenim a Carlos Gidó, no, que porta la direcció artística del grup. El seu repertori està format per composicions originals, arranjament de temes tradicionals i versions de clàssics de la salsa dels anys 60 i 70. Jo crec que són dues propostes molt importants, molt interessants, d'aquest festival de jazz, que gràcies a la participació i a la col·laboració de l'Ajuntament d'Ontinyent, com no també dels hostalers, que com sabeu Lluís Martínez era un hosteler ontinyentí que va promoure aquest festival, doncs tenim els seus companys en l'hostaleria doncs, que també van a participar de poder-nos oferir a Signa Bandeja doncs, un sopar, maridatge amb la música. No? Cadascun dels establiments participants, White, El Taulell, Magic i Roma, oferirà un menú i oferta gastronòmica al mateix preu de 33 euros, amb tres entrants i un plat principal a la zona preferencial de la Safata, en primera fila de l'espectacle. Una oferta musical interesante y al final pues bueno, es buscar la conjunción de las dos cosas para que bueno, pues para que la gente disfrute de la gastronomía, disfrute de la música, de la cultura y que pasen pues una velada bonita. Per a les nits d'Ontijazz és recomanable fer reserva prèvia. El passat desembre una banda va atracar la sucursal bancària de la Llosa de Ranes i aquest passat dilluns els atracadors han sigut detinguts. Un d'ells a la localitat de Novelé, on viu des del 2021. El passat dilluns a les 6 del matí els veïns de Novelé van despertar amb cotxes de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil envaint els carrers i amb la presència de drons de vigilància. Els agents havien desplaçat així per a detindre a un dels membres de la banda que en desembre del passat any va atracar un banc en la Llosa de Ranes. Un home que respon a les inicials GB i que s'havia traslladat a aquesta localitat en 2021 amb la seva família, encara que en les últimes setmanes vivia soles. Junta a aquesta operació també es coordinaren dispositius similars en Benicull, a la Ribera Baixa i en altre municipi de la costera. En total han sigut detinguts tres homes de nacionalitat italiana i una dona espanyola, als que també se'ls implica en altres episodis similars registrats en la comunitat valenciana. En l'assalt de la Llosa, els agents van aconseguir detenir a un dels participants que va acabar en la presó, però la resta va fugir en direccions diferents. Els arrestats tenen entre 43 i 53 anys i antecedents per atracaments en Itàlia. Almenys dos d'ells són originaris de Sicília. Als registres dels seus domicilis, els agents requisaren droga i dos armes de foc, una de fogueig, que els serveis de balística de la Guàrdia Civil han determinat que es va utilitzar al robatori de la Llosa de Ranes.
Tres actuacions dins del Pla Edificant van a posar-se en marxa en Gandia per valor de 23 milions d'euros. Es tracta de millores al CEIPS Montduber i Joan Martorell. El gros del pressupost se l'emporta el nou centre integrat de FAPE. El ple extraordinari de l'Ajuntament de Gandia ha acceptat per unanimitat de tots els grups polítics municipals la modificació de la delegació de competències de la Conselleria d'Educació en l'Ajuntament de Gandia per a tres actuacions en infraestructures educatives dins del Pla Edificant de la Generalitat. Els vull agrair a tots el vot, la unanimitat en aquestes tres propostes, que són tres propostes estratègiques, i els agraeix també a les comunitats educatives del Joan Martorell i del Montduber la seva paciència, perquè han hagut de veure com de difícil era adjudicar les obres. Així, en primer lloc, s'ha acceptat modificar la delegació de competències en matèria d'infraestructures educatives acordada a favor de l'Ajuntament per a l'execució de l'actuació de reforma i calefacció del pavelló infantil, la construcció del gimnàs i el saló d'actes o la reforma del lavabos del CEIP Montduber. Concretament, noves actuacions a incloure en la delegació de competències com són les instal·lacions de climatització i fotovoltaica. D'acord amb l'anterior, el finançament global de la delegació, un cop modificat, ascendeix a un import de 2.200.000 euros. La segona proposta aprovada era la d'actuacions al centre CEIP Joan Martorell, consistents en la reparació del pati, el nucli de serveis, la coberta, la rehabilitació del saló d'actes i el gimnàs, incloent-hi també les instal·lacions de climatització i fotovoltaica. S'incrementa el finançament en més de 416.000 euros. D'acord amb l'anterior, el finançament global de la delegació, un cop modificat, ascendeix a més de 888.000 euros. Dos col·legis que ho necessiten també, com tota la resta, però que és de veres que s'havien quedat sense pressupost suficient, que eren Montduber i Joan Martorell. Primer havien pujat els preus, necessitàvem ajustar l'import de les obres a els preus de mercat, sobretot després de la pujada d'estos mesos, i hem aprofitat per a fer actuacions més ambicioses. Finalment, s'ha acceptat la delegació en l'Ajuntament de Gandia de la construcció del futur Centre Integrat Públic de Formació Professional, a més del Centre de Formació, Innovació i Recursos Educatius, CEFIRE, la SAFOR. L'import de l'actuació que finança la Conselleria d'Educació és de més de 22 milions i mig d'euros. El Centre de Formació Professional ja té delegació de competències, ja podem començar amb l'expedient per a la construcció, són quasi 23 milions d'euros, per a una de les actuacions estratègiques més importants que podrem fer a la ciutat. Casar oferta i demanda dels perfils professionals de totes les edats en la formació al llarg de la vida per a ajustar la demanda del mercat del treball a l'oferta de les empreses. Amb el Pla Edificant a Gandia s'han realitzat 5 obres i altres 5 més estan ja en construcció, més d'11 milions i mig en infraestructures acabades i més de 30 milions en actuacions planificades. 300.000 euros de subvenció directa és el que aporta la Diputació de València per a la restauració del campanar de la Col·legiata de Gandia, una obra de gran envergadura que implica a 40 especialistes. La Diputació de València ha aprovat una subvenció directa de 300.000 euros per a la restauració del campanar de l'insigne Col·legiata de Gandia. Aquest projecte, on també participen la Generalitat i l'Ajuntament, compta amb una inversió propera al 1 milió d'euros i servirà per a rehabilitar aquesta icona de la SAFOR i del patrimoni històric artístic valencià. La Diputació, que ja va declarar 2022 com a any jubilar de Sant Francesc de Borja, afronta aquesta inversió amb l'objectiu de deixar petjada física en el patrimoni gandià amb motiu de l'efemèride. Els 300.000 euros que la institució provincial entregarà a Gandia serviran per arrencar una obra molt important, on participarà un equip humà compost per 40 especialistes en arqueologia, fusteria, metall, marbre, pintura, electricitat, vidre i construcció, entre altres professionals qualificats. La subvenció és plurianual i les obres poden executar-se fins el 31 de desembre de 2025. La primera part del projecte compta amb un pressupost de 323.997 euros i ha sigut redactat pels arquitectes Jesús Maria Rochevais i José Emilio Yacer. El document detalla la maquinària de precisió i els materials necessaris per a la intervenció, tant en la part interior com en l'exterior del campanar.
Després de 5 anys com president de la Diputació de València, Toni Gaspar s'ha acomiadat del seu càrrec amb una institució més renovada i modernitzada que treballa per als pobles i per als que més ho necessiten. El seu discurs ha estat ple d'agraïments. Mentre el temps s'esgota per a la formació de la nova Diputació de València amb contactes que es mantenen de manera discreta però sense avanços, Toni Gaspar, qui ha exercit de president durant aquest lustre, s'ha acomiadat del càrrec pronunciant un últim discurs amb la satisfacció del treball ben fet al seu mandat, on ha modernitzat una institució justa i útil. Una institució justa, útil. Una institució sense clientelisme ni ostentació, moderna i en sintonia amb la societat valenciana. Amb tota la societat valenciana. Amb tota. Amb les associacions que representen els meus valors i amb les que no els representen. Una institució solidària que ajuda els que ho necessiten, però sobretot els qui més ho necessiten. Eixe treball ha servit per a comptar avui en dia amb una alta valoració d'ajuntaments, de gremis, d'associacions i altres institucions. Eixe serà el meu i el nostre humil legat. Hem exercit com la institució dels pobles valencians, de la seva cultura, de les seues tradicions, de la seva economia i del seu futur. I hem exercit tots. Les últimes paraules com president no han estat exemptes de la reflexió i la crítica constructiva que caracteritzen al nou diputat en les Corts, fugint de l'ona pessimista i reaccionària que està tan de moda en l'àmbit polític. Me'n vaig, a més, quan el pessimisme està de moda. Una ona pessimista que és també reaccionària, nostàlgica i exclusiva. La nostra Espanya és la única que existeix, diuen uns. O el que no és la nostra Espanya és l'anti-Espanya, diuen altres. O la nostra Espanya o la barbària. I amb aquesta perillosa càrrega portem caminant més de 200 anys en este país. Però per damunt dels lideratges de confrontació i el desgast polític, Gaspar ha apostat i aposta per aquests principis institucionals. I per damunt de tot, motivats per principis polítics que avui més que mai vull recordar. La justícia social, honrant la nostra història i apel·lant a la verdadera llibertat. Cal recordar-ho amb veu i mirada alta. No es pot viure sense memòria. No hi ha llibertat sense igualtat. No hi ha llibertat sense feminisme. No hi ha llibertat sense dignitat. No hi ha llibertat sense integració. Estos són principis institucionals que s'haurien de promoure, protegir i legislar des de qualsevol institució democràtica del món. Avui i sempre. El president ha agraït la col·laboració de les institucions valencianes i dels mitjans de comunicació, la lleialtat dels seus companys de partit, la responsabilitat dels seus socis de govern i la proximitat de la vall ens uneix. Gràcies a Compromís, als seus diputats i diputades i a la resta de l'equip que treballa en esta casa. Hem demostrat que treballar des de la diferència és la millor manera d'enfortir la política i les institucions si es posa com a premissa el bé comú i no l'interès personal o partidista. Gràcies sempre, Maria Josep. Gràcies també a la Vall ens uneix. No està així Natàlia, però ho sentirà. Gràcies a Natàlia i a Joan per la vostra responsabilitat sempre malgrat haver tingut una legislatura dura e injusta. I als grups de l'oposició, a Ciutadans, a Vox i al Partit Popular, moltes gràcies per aquests moments puntuals en els quals heu estat en aquest projecte institucional. Sincerament m'hauria agradat en moltes ocasions un altre to o una altra disposició, altres interessos i altres plantejaments. Soc el president de la institució, això li hauria desitjat, però segurament serien altres partits i altres persones.
Agraïments que feia extensius als integrants del seu equip i als més de 1.200 treballadors de la institució. En un ple extraordinari on s'han aprovat per unanimitat els comptes generals de l'últim exercici, Toni Gaspar ha posat fi a 12 anys com representant provincial, primer com líder de l'oposició, després com diputat d'Hisenda i els últims 5 anys com president. Demà els núvols de matí donaran pas al sol i podrien haver ruixats a les primeres hores. Els termòmetres descendeixen fins als 32 graus en Xàtiva i 30 en Ontinyent i Énguera. De mínimes 23, 21 i 22 graus respectivament. La mateixa situació es viurà a les comarques costaneres, de temperatures 25 de mínima i 28 de màxima per a Gandia i 23 i 31 graus per a Dénia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, de Marinier de Sánchez és l'albada des de l'Olleria amb una gran boira que ha tapat tota la vall. Josep Gandia ha captat el capvespre des de Fontanars amb altes temperatures i pols en suspensió. Per contra, una imatge molt lluminosa és la que ha captat Ernest Maiques en Ontinyent a l'altura del Pont Vell. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu, és tot, ens veiem en properes edicions.